Després d'una primera part força avorrida, dominada pel Lloret, que va avançar-se després d'un penal sobre Rodri que transformava Casalí, el derbi salvatà de l'Hockey Lliga va tenir un segon temps del tot diferent, amb molts gols. Per part del Blanes, el primer d'obrir la llauna va ser Jepi Selva en aquest ràpid contraatac, tot i que l'alegria li va durar ben poc, perquè al cap d'uns segons l'exblanenc Xavi Lledó tornava a avançar els lloretencs. A partir d'aquest moment, el Blanes, que va jugar una gran segona part, va començar a provar sort des de lluny i de seguida va tornar a empatar després que Àlex Ridaura desviés un potent xut de Dani Rodríguez. Amb el 2-2 al marcador, Ridaura va tornar a marcar després d'aquesta bona passada de plaça i va completar la remuntada blanenca. Amb el 3-2 i quan el partit encara estava obert, va arribar la jugada polèmica del derbi, i és que els àrbitres van anul·lar aquest gol de Rodri que significava l'empat al considerar que l'havia fet amb el peu, una jugada que va ser molt protestada pel públic lloretenc. Després d'aquesta acció, però, Ridaura va fer el seu primer hat-trick a l'Hockey Lliga i Dani Rodríguez va completar la golejada al transformar una falta directa 4 minuts pel final. La veritat que sempre fa il·lusió fer un hat-trick, sempre fa il·lusió marcar el Lloret i sempre fa il·lusió guanyar-lo, no? Vull dir, ha anat molt bé, he fet 3 gols jo, un altre ja el fa un altre, però l'important era guanyar, estava el partit bastant encallat a la mitja part i hem tingut la sort d'estar a la segona part més encertats i molt contents. Faltaven els resultats, no? Vull dir, al principi vam començar jugant bé, no ens acompanyava els resultats, l'encert, i ara portem una sèrie de partits bé, molt contents i aviam si seguim en aquesta línia i amunt, no? Que és on tenim que estar. El partit jo crec que ha sigut molt millor el nostre que el d'ells, vull dir, ha sigut un partit dominat fins que en 12 minuts, s'han trobat amb 2 gols de rebot que els ha fet entrar al partit i nosaltres l'hem deixat de guanyar, vull dir, jo crec que fins al minut 35 el partit era totalment nostre, ells no havien arribat ni porteria a primera part i a la primera part jo crec que un 2-0, un 3-0 ens mereixíem, al final la bola no ha entrat, ells amb 2 rebots s'han ficat a dintre i llavors ha sigut molt difícil. Jo en meva vida he vist que el segon àrbit anul·li un gol, no he vist mai, el primer cop que ho veig, dubto que si aquest d'aquí no veu el de l'altre punt encara menys, i bé, són coses que passen i acceptar-les i és el que hi ha. Sincerament, si digués que l'he vist, no l'he vist, per la qual no valoro, l'únic que valoro és que els àrbits han decidit que no era gol. Els resultats ajuden, evidentment, però per canviar els resultats la dinàmica s'ha de canviar, no? I ara s'ha tingut l'encert de tirar endavant partit com el d'avui complicats, no? Que teníem la primera part perdut. Amb aquesta victòria, el Blanes, que ja està de vacances, suma 4 partits seguits guanyant a casa i trenca d'aquesta manera la ratxa de 4 jornades sense perdre del Lloret, un Lloret que s'enfronta aquest cap de setmana al Barça a la Lliga Europea.